Abril, Miquel Martí i Pol, per molts anys. Per l'abril, si cada gota en val mil, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres, celebrem la festa gran, que ningú no en quedi fora, ni els d'ara ni els que vindran. Els d'ara, per fer patxoca, al costader al patró. Els que vindran, per si toca, d'afegir-hi més saó. Perquè Sant Jordi se senti sempre ben acompanyat i ens ajudi, els uns i els altres, a poder guanyar el combat que fa tants segles que dura i encara no s'ha acabat. Per això, quan l'abril pinta tots els marges de color i fa les nits molt més tèbies i el cel més encisador, convé que tots, nois i noies, cantem ben fort la cançó. Per l'abril, si cada gota en val 1.000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000.